Ja parlem del contrari de què és la modernitat per alguns, que és marxar a la vida de camp, a la vida senzilla. Això ho fan moltes persones. És el que ha fet, per exemple, una badalonina que vam anar a conèixer aquest estiu, es diu Laura Garriga, i va fer aquest canvi de vida, va passar de la ciutat a pasturar, justament cabres a la muntanya, i d'això fa doncs, 2 anys i mig que s'ha instal·lat a Sant Martí de Llémena i dedica la seva vida a això, al seu ramat de 35 ovelles i també algunes cabres. Hem anat a conèixer la seva història. Cabres! Darrere, Bri, darrere! Vaig estudiar Biologia aquí a Girona i quan vam acabar la carrera amb el meu company vam anar a fer un voluntariat a Itàlia i allà hi tenien cabres i vaques. I quan vaig tornar doncs vaig voler seguir aprenent sobre aquest ofici, sobretot amb les cabres, i vaig anar 7 mesos a viure amb una família que tenia una explotació de cabra pirenaica com la que tinc jo ara. I vivint amb ells 7 mesos dia i nit, doncs jo me'n vaig fer càrrec del ramat i vaig veure que aquest animal i aquest món, doncs, hòstia, m'agradava. I al cap d'un any o dos, després d'estar allà, se'm van juntar dos factors, que era que el meu pastor, que li dic jo, es deixava el negoci, per tant, es treia cabres de sobre, i un veí doncs, em va dir, hòstia, fa falta un pastor o pastora amb ramat propi que em gestioni les hectàrees. I va ser, va, doncs tinc, el meu pastor em dona cabres, tinc un veí que necessita per gestionar, i així vaig començar amb 7 cabres fa gairebé 3 anys. Doncs pel matí esmorzo molt tranquil·lament, perquè m'agrada molt esmorzar, i després vinc aquí al corral, faig les gestions que s'hagin de fer, ja sigui pues, controlar que tots els cabrits que estan amamentant doncs, estiguin ben alimentats, si alguna que hi ha alguna ferida curar es cura, vigilar que tot estigui en ordre, sortim a pasturar, un parell d'horetes, 3, depèn del dia. Aleshores, jo després vaig a la formatgeria, que és d'on entra el meu sou, i després del vespre, quan ja la calor ha baixat ja una mica, doncs torno a sortir amb elles un parell d'hores, 3. Darrere, Bri, darrere! Sí, és cansat, perquè són moltes hores i és cada dia, un 25 de desembre, un 1 de gener i un 23 de juny també. Tens molts animals al teu càrrec i, bueno, en el meu cas no em ve de família, per tant jo no ho he mamat des de petita. I passar a tenir tantes vides que depenen de tu, ja sigui perquè estiguin bé de salut, per alimentar-les, perquè estiguin en bones condicions al corral, per tot, és dur a nivell de, bueno, he d'estar jo bé perquè elles ho estiguin bé. Cada una té el seu nom, són superdiferents entre elles. Et podria dir el caràcter que tenen cada una d'elles. Me les estimo totes de manera individual. Quan se'm mor una o així és un dol que s'ha de passar perquè sí, les estimo molt. Cada dia alguna fa una cosa o altra. Aquí en aquest abeurador hi ha un forat molt petitet, que dius, aquí no pot passar res, vull dir, doncs un dia una cabra petita va pujar, perquè les cabres salten i pugen per on volen, i al saltar se li va quedar la pota atrapada, i una mica més i se li disloca tota la cama. I, bueno, és curiós perquè amb les cabres has d'estar amb 50 ulls, qualsevol cosa que diguis, mira, això no pot passar, pot passar. Jo despertar-me pel matí i pensar només en mi, jo és que no me'n recordo què feia la Laura sense... O sigui, no recordo què és despertar-me i dir, vale, Laura, què et ve de gust? No, perquè sé que tinc tot això a tirar endavant. Evidentment tinc moments per mi, eh? I que estigui amb les amigues o fem una birra aquí, o sigui, sí, però sí que és un sentiment matern en el sentit de que tota aquesta colla em necessita. Trucar una col·lega que digui en 5 minuts estic a la porta de casa teva, que això quan vivia a Badalona, doncs sí, en qüestió de 2 minuts tenies a la meva col·lega a sota de casa o jo podia anar a ajudar a qui fos. Jo potser això el que tira més enrere el jovent d'avui dia, el sacrifici que s'ha de fer per poder tenir això. Vaig
començar molt amb la idea de tenir un ramat gran i només fer llet, però veient com estan les coses potser és més... Em surt més a compte tenir un ramat més petit, munyir el que pugui, elaborar jo i treballar a nivell local. La manera que ho visc jo no és la meva feina, és la meva vida. Per molt que jo hi dediqui 6-7 hores, hi ha dies que 10, hi ha dies que menys, no? Però és la meva vida, és el meu dia a dia. Serà la meva feina, sí, perquè jo hi trauré un rendiment econòmic d'això, per tant, sí, la meva feina, però no ho visc com la meva feina. Per tant, fins que el cos m'aguanti, jo espero i desitjo poder tenir-les. Jo m'esgarrifo quan companyes estan tancant els seus projectes ramaders. Se'm fica la pell de gallina només pensar que potser algun dia em passa. No perquè vulgui, sinó perquè no es pot sostenir, o perquè el producte no té sortida, o perquè econòmicament no rendeix. Per tant, jo, si puc, espero poder saludar la vida. Sí. Ha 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 ha